no? En aquests moments, plantejar un consum, una generació energètica pel consum comunitari, però també pels veïns, és una oportunitat, no? I no tindre por als excedents perquè aquests o bé els podem vendre o els podem compensar. Però, com ja us he comentat, el que també tenim molt clar és que aquestes instal·lacions han d'estar fetes per especialistes. I per especialistes que ens ho han de posar fàcil, però ens han de donar totes les garanties de que l'execució serà correcta i el funcionament serà òptim. I el que també us vull dir, no, és que hi ha un sector preparat per poder fer això, no? I l'altre tema que també creiem que era important avui, no, i que crec que és donar la vostra informació, és que la por aquesta o les dificultats amb una inversió inicial, doncs també poden tenir unes certes solucions perquè pot haver ajuts o bé directes a través de subvencions o bé indirectes a través de les bonificacions fiscals, com pot ser l'IBI, que ho explicarem, no? Per tant, jo crec, com us comentava, jo crec que estem en un moment en què és interessant el parlar avui, no? I que trencar barreres i trencar pors, no? Perquè valgui la pena intentar promoure l'estudiar o l'analitzar, no? A les vostres comunitats de veïns la possibilitat de generar energia, no? En la seva comunitat. Per què? Doncs perquè creiem que hi ha suport possible, hi ha acompanyament i hi ha recolzament perquè aquestes instal·lacions es puguin realitzar. I aquesta era una mica la idea d'avui, no? Donar-vos els instruments, no? O facilitar-vos les línies, perquè això que us he anat comentant, informació, professionals, projectes senzills i ajuts, no? Us puguin quedar, us els puguem explicar, puguin quedar més o menys clars i puguin despertar l'interès per explicar-ho a les vostres comunitats. Així és que, sense més, intentarem a veure que aquesta sessió sigui molt productiva. Gràcies. Molt bé, Cristina, doncs moltes gràcies. Seguidament us presento, encara que tots la coneixeu, o la majoria la coneixereu, a la Imma Barrau, perquè, com sabeu, és la nostra assessora en el col·legi del Departament d'Enginyeria, que seguidament ens explicarà, mitjançant també la presentació d'un PowerPoint, a l'estudi que ha fet ella amb referència al tema que tractem avui, que és l'autoconsum d'energia. Bon dia, Imma, tens la paraula. Moltes gràcies, Josep. Hola, bon dia. En principi, en primer lloc, donar-vos les gràcies a tots per haver assistit a aquesta jornada, que crec que és molt interessant. La idea de la meva ponència és fer-vos quatre ratlles de que sapigueu com és una instal·lació fotovoltaica, val? Perquè per treure-us la por i una mica conèixer de què va tot aquest món. I de cara molt enfocada a com emplaçar-la i com instal·lar-la, quines possibilitats teniu en les comunitats de veïns. Val? Està clar que en instal·lacions unifamiliars és una solució que està molt ben desenvolupada i ja està implantada, però en edificis de propietat horitzontal, doncs és una instal·lació, és un repte que n'hi ha molts pocs casos ja fets i, per tant, una mica la idea és que sortiu d'aquí amb una idea de què és el que haureu de fer amb la comunitat, què és el que suposa aquesta instal·lació, perquè sapigueu, quan feu les reunions, on heu d'anar a morir, a quins organismes heu d'anar i quins elements hi ha. Sense més dilació, començo amb la meva presentació. I començarem parlant, en principi, a veure. Com a tots sabeu, en què consisteix una instal·lació solar fotovoltaica? Quatre ratlles, vale? Tenim uns captadors solars, que els tenim al terrat, a la façana, on sigui, que, com si diguéssim, cada element té un paràmetre que es diu, es caracteritza per cada panell té una potència pic, que és amb el que ens mourem a nivell de dir quines potències podem posar en els terrats, val? D'aquests elements, aquestes plaques que agafen l'energia solar, l'absorbeixen en unes cèl·lules i, com si diguéssim, s'obté corrent continu. Perquè entengueu, a les cases estem funcionant amb corrent alterna, en base general. Els mòbils van amb corrent continu, perquè us feu una idea, d'acord? Per tant, tenim una aportació d'energia que la podem acumular o no, o directament consumir en corrent continu. Si la consumim en corrent continu, no necessitem res més. Si volem connectar la rentadora, l'ascensor, l'enllumenat a l'escala, l'haurem de convertir a corrent alterna. Per tant, tindrem un element que es diu la conversió de corrent alterna, d'acord?
I finalment, suposant que tenim un excedent que nosaltres no sol el consumim, doncs el podem injectar a la xarxa, doncs ja sigui per consum a la comunitat o per consum, com si diguéssim, a la xarxa pública. Hi ha l'opció de poder-ho vendre a la companyia elèctrica. Val? Hasta aquí tot és senzill. Quins paràmetres hem de tenir en compte quan fem una instal·lació fotovoltaica, quan la volem emplaçar al nostre edifici? Pues, sobretot l'emplaçament. Això és l'element més important, perquè és el que ens donarà el rendiment de la instal·lació. Com millor el tinguem orientat de cara al sol, perquè sabeu que el sol durant l'any va variant, per tant, les plaques s'han de posar en l'orientació que tinguin major rendiment anual. També hem de mirar, si no és el mateix posar unes plaques solars a Barcelona al nivell del mar que posar-ho a Puigcerdà. Val? Llavors, l'angle en què incideixen els raigs solars són diferents. Per tant, també el rendiment de la instal·lació dependrà de la zona geogràfica on estem. Finalment, si tenim a la vora edificis molt alts o no, doncs també, com si diguéssim, rendirà més o rendirà menys, perquè tindrà més o menys hores d'orientació al sol. I, evidentment, si hi ha nublats o no, hi ha un rendiment. Altres elements que depèn, lògicament, el rendiment i la qualitat dels equips, que avui en dia està absolutament resolt i es fan unes plaques fotovoltaiques molt ben, com si diguéssim, amb uns rendiments molt alts. Vull dir, perquè, evidentment, el món de la fotovoltaica ja porta molts anys rodant en forma d'horts solars, de generacions, però en plan industrial o en plan... Per tant, això està resolt. Finalment, què depèn també? Que ens funcioni millor, no ens vagi millor, o què cal tenir en compte? Pues, el tipus de consums que tenim. Pues, tenim motors, com pot ser l'ascensor de la finca, com pot ser els ventiladors de l'aparcament, i llavors tenim que són elements que funcionen més puntualment, que engeguen i paren. Hi ha elements més constants, com pot ser l'enllumenat a l'escala, com pot ser a casa que podem tenir... Doncs, són consums més regulars, com pot ser l'enllumenat, la calefacció i tal, però en canvi altres consums que arrenquen i paren. Per tant, això també ens afectarà en el disseny de l'instal·lació. Finalment, és, evidentment, tot això alimenta una instal·lació interior, ja sigui una comunitària com un pis. Val? Per tant, depèn de com tinguem feta la instal·lació interior, si és només de corrent contínua, si són LEDs, si són elements de baix consum o si consumeixen molt, doncs tindrem millor o pitjor rendiment. Per tant, tot això és el que s'ha de mirar en el sac quan pensem. I l'element més important, un cop ja hem posat la fotovoltaica, és el manteniment, que és el gran oblidat, que amb això, amb les instal·lacions d'aigua solar tèrmica, ja ho hem patit molt i ens hem trobat en molts terrats amb plaques de solar tèrmica que s'havien quedat en desús per falta de manteniment o per falta de reparacions, val? Perquè com ja tenies un subministrament de gas o un subministrament alternatiu que donava aquell servei, resulta que teníem els terrats uns ferros posats que si no es mantenen, doncs, no donen la prestació per la qual s'han pensat. Per tant, és molt important que no sol projectar, instal·lar bé i gestionar, sinó que mantenir. S'ha de poder mantenir perquè aquest sistema ens doni el rendiment i la vida útil per la qual s'ha dissenyat. Val? Per tant, fins aquí estem d'acord tots. Llavors, quins condicions tindrem? El que ja hem dit. En quina zona geogràfica estem. Val? Segon, quin és l'element més important? Evidentment, la captació solar depèn de la superfície que tinguem en façana, en la superfície on puguem posar els captadors. Lo normal en comunitats de propietaris que ens troparem, que són edificis existents, és posar les plaques en els terrats. Val? Per tant, perquè, evidentment, no fa, o si renovem la façana, podria ser que en la façana poguéssim integrar també, val? Però no, ja seria un element de més elevat cost i tal. Però, bueno, en principi, partirem, en la major part dels casos, d'una superfície de coberta i també d'una orientació, val? No sabem, vull dir, no és el mateix que tinguem orientació nord pel terrat que el tinguem orientació sud i depèn de quins edificis tenim a la vora, val? I per últim, també hem de pensar que el sistema d'autoconsum i amb la llei que es va aprovar l'any passat, també permet que siguem uns autoconsumidors utilitzant el terrat doncs, d'un equipament públic, per exemple, que l'Ajuntament, per exemple, o una entitat, un col·legi, una entitat privada,
ens pot deixar el seu terrat, com si diguéssim, o la seva coberta per posar les seves plaques i nosaltres ser, com si diguéssim, els promotors d'allò, ser els autoconsumidors, val? Que es diu l'autoconsum compartit. Val? Aquesta també és una altra. Hi ha d'haver una distància. O sigui, el decret t'obliga a tenir unes distàncies màximes, vale? Però existe. Això hi ha una fórmula que s'està fent a Lleida, s'està fent a Rubí, que són les instal·lacions d'autoconsum comunitàries que hem vist fins la data. Vale? D'acord? Són les possibilitats que tenim i les condicionants que tenim. On les posarem? A la coberta, lògicament, és el lloc per excel·lència. El que dèiem, amb un entorn proper, amb unes distàncies màximes, amb una coberta d'uns jardins, d'un pavelló, un element municipal, o integrats en façana, el sistema building integrat. Val? Aquest sistema, si ho posem en façana, evidentment, quan rehabilitem una façana, si ho integrem, fem les dues missions. Fem de pell de l'edifici i a sobre tenim un element de generació d'energia i a sobre no ocupem superfície de coberta que li podem donar doncs, per les unitats d'aire condicionat, per altres elements o per l'aigua, per generació d'aigua, val? D'aigua calenta sanitària. Anem a veure com ens connectem, quins elements bàsics tenim. Si és una instal·lació aïllada, que seria, per exemple, en un xalet, unes cases unifamiliars, en què tu, com diguem, tu generes el que consumeixes, doncs tindràs els captadors solars, tindràs els acumuladors, vale? Que, perquè lògicament a la nit has de poder tenir llum i haver-la acumulat durant el dia, vale? Perquè si ets un element aïllat necessites acumulació, que no deixen de ser unes bateries. Val? I, evidentment, si tens instal·lació interior alterna, que tindries la nevera, la rentadora, el que sigui, doncs una inversió. Vale? I després hi ha els consums. Què ens suposa quan estem aïllats? Doncs que hem de mirar que els consums siguin de molt alt rendiment i baix consum perquè siguem molt més independents de la xarxa i no tenir que dependre de que la xarxa ens recolzi. Val? Quanto més autònom siguem doncs, i menys consumim, més podrem ser, com si diguéssim, estar més en illa i no dependre del consum exterior i més eficients. ¿Vale? Lo més habitual que ens trobem seria que estiguem connectats a xarxa. ¿Vale? Connectats a xarxa hi ha dues maneres. Hi ha, com si diguéssim, tenim el mateix que tenim a una edificació aïllada, que serien els captadors solars, que són les plaques que tenim al terrat, l'inversor, perquè lògicament tot el parc d'habitatges que tenim ara a Catalunya i a Barcelona, que més concretament, que és el que estem parlant avui, doncs són de 220 volts. Per tant, necessitarem l'element inversor, o sigui, tota la part d'electrònica que ens ondula la forma de la tensió que estem generant amb els captadors. Val? I finalment tindrem uns comptadors que, en funció de que si nosaltres només el que generem ens ho quedem nosaltres per al nostre consum, aquest comptador només comptarà en una direcció, que és que companyia ens donarà la llum que ens faci falta afegida a la que no generem nosaltres, ¿vale? Que seria un comptador unidireccional. Però en el cas que nosaltres tinguem excedents, aquest comptador pot ser bidireccional, que per tant nosaltres podem injectar red, corrent a la xarxa pública. ¿Vale? Per tant, si nosaltres estem, que no som generadors, que no tenim autorització per injectar els nostres excedents a la red, haurem de posar una cosa que es diu sistema d'antivessament a la xarxa, ¿vale? Que no deixa de ser com un antirretorn de que no injectem mai cap a la red pública tot el que generem o ho acumulem o ho consumim nosaltres. D'acord? Hasta aquí estem. ¿Vale? Som-hi. En edificis nous, què sistemes hi ha en els edificis nous? En els edificis nous, el codi tècnic, ara per ara, només ens exigeix tenir captació solar, però per solar tèrmica, per generar aigua calenta sanitària. Però en ús habitatge no obliga a que tinguem instal·lacions fotovoltaiques de generació d'energia elèctrica. Val? No és exigible. Només és exigible en usos terciaris administratius i de certa entitat. Val? Què més hem de tenir en compte les instal·lacions en edificis nous? Que quan ja se fa aquesta instal·lació, com si ja es té present, com si tu dissenyes la instal·lació fotovoltaica per aquest edifici,
Però ja tens present que alhora hi encabiràs l'aire condicionat, hi encabiràs l'energia solar tèrmica, encabiràs antenes, tots els elements que tu puguis afegir. Vale? Per tant, quan tu fas un edifici nou, com si ja ho tens projectat i és la millor manera i és el més efectiu de posar una instal·lació solar fotovoltaica. Perquè tu ja dissenyes l'edifici i les instal·lacions i els muntants i distribueixes els espais en base a totes les tecnologies, que seria l'ideal per nosaltres, val? Que ens vinguessin els edificis amb la solar fotovoltaica ja instal·lada, al igual que ens ve la solar tèrmica i al igual que ens ve les antenes o que ens ve la llum o que ens ve el gas. Val? Per tant, quan un edifici és així, evidentment té un valor afegit considerable. I a més, quan s'ha construït, doncs, t'evites molts problemes perquè ja has fet la impermeabilització del terrat tenint en compte tots aquests sistemes, ja has tingut present els muntants fins a casa de tots els veïns, no tens que ara fer, quan ja tens els patis i els muntants fets, fer noves canalitzacions per passar cablejat ni coses així. Val? Quin handicap que tenim en els edificis existents? Doncs que haurem de buscar l'espai per a aquests elements. Val? I hem de pensar que aquest espai tots els veïns tenen dret a tenir les seves unitats si és que no són comunitàries. Si són comunitàries, cap problema. ¿Vale? Si el sistema que adoptem és un sistema de generació fotovoltaica comunitària, no hi ha problema perquè el terrat és de tots. ¿Vale? Però en el moment que només sigui individual la instal·lació, cal pensar que tots han de poder tenir el dret a posar-se en aquell terrat. ¿Vale? Què més cal tenir en compte? Pues que en aquell terrat també caldrà pensar, cada vegada més hi ha més conflictes veïnals en l'aire condicionat, en molèsties per soroll i per contaminació tèrmica i acústica, doncs obliguen a que les unitats vagin al terrat. Val? Per tant, hem de pensar que quan se projecta una instal·lació fotovoltaica, caldrà pensar que també hi ha altres instal·lacions que s'han d'encabir en aquell terrat, com són l'aire condicionat, les antenes, val? I els passos de totes aquestes instal·lacions. I també tenir present que cada propietari té dret a si avui no la vull, doncs el dia de demà tenir el seu espai amb el seu coeficient per les seves plaques. Val? D'acord? Per tant, quan se dissenya un edifici existent, això té una mica, no és impossible, però té una mica més de feina, de projecte i de disseny i de repartiment d'espais, ¿vale? I que el terrat és limitat. Per tant, a partir d'aquí, què tenim? També ens hem de connectar amb una xarxa existent que ja tenim de muntants, ja sigui de serveis comuns com a les individuals. I hem de fer baixar uns canals i uns cables des del terrat amb uns passos fins a baix. Evidentment, quan clavem les plaques, quan passem les canals, hem de mirar de no perforar la impermeabilització del terrat, haurem de mirar de passar pels patis per les zones definides per tots els veïns, i s'hauran de fer unes canalitzacions sense impactes amb façana, etc. ¿Vale? Per tant, s'ha de considerar uns elements que la comunitat hi té molt a dir. ¿Vale? Tot això que suposa un estudi previ i després uns acords comunitaris de com fer tot això i com dissenyar-ho. I finalment, l'últim element, que és la inversió. Lògicament, tot això, a partir d'un estudi, veus el que has de fer, té un cost. I, evidentment, avui ens explicaran des de l'Agència de l'Energia i des de, bueno, els companys ponents després, doncs, quins ajuts i quines facilitats ens donaran per veure com tot això ho podem implementar. Perquè, evidentment, tot això necessita... En una comunitat ja és difícil fer un acord sobre com posar quin tipus de fluorescent a l'entrada. Imagineu-se dissenyar això. Per tant, tot això necessitarà un acompanyament de que l'administració ens ajudi a la comunitat i, a part, un tècnic especialista, el que deia la companya, la Cristina, abans, que ens haurem d'acompanyar d'un tècnic especialista que tot això ho tingui present i a la comunitat ens ajudi a ordenar tot això, perquè tot això és possible. Però és possible amb ordre i acompanyats de tècnics que coneguin la tecnologia. I, a més, que l'administració, com si diguéssim, gaudi de tots els ajuts i els avantatges i l'apoyo i el suport que ens donarà l'administració, ¿vale? En aquest aspecte, perquè la idea és fomentar-ho. I, per tant, tindrem molts ajuts en això. ¿Vale? Què hem de tenir en compte? Que un panell, el panell tipus, que és més habitual, fa 2 metres quadrats, ¿vale? I ens dona
0,34, o sigui, 340 watts, que són 0,34 kilowatts, d'acord? ¿Vale? Només així, en números grossos, un habitatge té contractats, l'habitatge mitjà, 5,5 kilowatts. Per tant, si volguéssim alimentar un habitatge amb panells, suposant que ens dona per tot, doncs necessitaríem com a mínim doncs uns 10 panells per un habitatge. Val? Per tant, comencem a pensar superfície potència. Val? Per tant, els terrats hem de ser conscients de que són limitats, tenen una superfície. Quines altres coses ens donen els panells? Ja venen fets amb uns controls de qualitat molt bons. ¿Vale? Per tant, aquí ja no hi ha problema. I el rendiment també. Per tant, això ja ens ve perquè la Comunitat Europea i les directives de generació ja obliga que tinguin uns rendiments i unes prestacions contra la corrosió, del suport per estar a l'intempèrie, etc. Per tant, nosaltres com a usuaris luego hem de mirar el manteniment, que el codi tècnic ja té uns paràmetres i ja dona uns plans de vigilància i uns plans de manteniment preventius que són molt interessants i cal tenir en compte un cop instal·lats. I finalment, la durabilitat, que en principi es parla de que la durabilitat d'aquests sistemes ve a ser d'uns 25. S'estima que el que s'està construint, el que s'està instal·lant ara, té una durabilitat prevista d'uns 25 anys, ¿vale? Però bueno, en habitatges, més o menys, l'IDAE té fets uns números grossos d'un habitatge tipus de 70 metres quadrats que, com si diguéssim, amb 3 quilowatts cobriria tot el consum d'un habitatge. Per això que necessitaríem uns 80 metres quadrats de superfície horitzontal, ¿vale? En captació serien 50, però horitzontal, perquè recordeu en el dibuixet que us heu fet abans, les plaques no es poden fer ombra entre elles. Per tant, com si diguéssim, una cosa és la superfície de terrat que tenim i l'altra és amb l'orientació en què les tenim que posar. Per tant, parlaríem de que amb una superfície d'uns 80 metres quadrats aconseguiríem una potència instal·lada d'uns 5 kW en panells, que en realitat d'injecció nostra serien uns 4,8 kW. ¿Vale? Això és perquè tingueu un número gros de lo que suposa metres quadrats. Això és per efectes d'informe. Aquesta energia que generaria seria, doncs, pot ser, la podem destinar o injectar-la directament a la red i repartir-la o dir no, només alimento l'enllumenat o només alimento l'ascensor. Vull dir, l'electricitat pots fer el que vulguis o a través d'un comptador, evidentment, sempre va amb comptatge, tot això va amb comptatge, però la puc injectar als punts que vulgui de la instal·lació. En principi, està més previst és que s'injecti a l'escomesa de la comunitat o a l'escomesa de l'habitatge, depèn de si és una instal·lació privada o si vol fer-se comunitària. ¿Vale? Quins reptes tenim? Pues ja els hem dit, ¿vale? Que integrar-se arquitectònicament en el terrat, en la façana, on sigui. La superfície. ¿Vale? Això és el que ens mata. Quina superfície disposem? La superfície és el que ens limitarà a tots els efectes. Per tant, a partir d'aquí sabem on anem a morir. ¿Vale? No podem fer anar al revés, sinó a veure, no podem anar a dir és que jo vull cobrir tots els serveis comuns. No. Els metres quadrats són els que són, l'orientació és la que són, la zona geogràfica és la que és, a partir d'allí puc posar uns panells, puc tenir aquesta contribució. ¿Vale? Evidentment, si poso façana, ja se me n'afegeix. ¿Vale? Quin altre repte? Posar d'acord a les comunitats. Aquest és el més important, ¿vale? Perquè evidentment la generació fotovoltaica, al ser una energia renovable, és un dret. Per tant, els usuaris tenen el dret. No els podem dir que no. ¿Vale? Però sí que la comunitat pot dir com o on i en quina forma fer-ho. Però l'usuari final, com si diguéssim, si la comunitat no vol donar permís, sí que l'usuari se li ha de donar permís a posar les plaques fotovoltaiques. ¿Vale? Evidentment, ocupant l'espai i tenint en compte que els altres usuaris han de tenir el dret també. ¿Vale? Lo ideal és que es faci a nivell comunitari. Però, bueno, acords al comunitari n'hi ha d'haver. Si no n'hi ha, l'usuari té dret. ¿Vale? Per tant, també ho hem de tenir present a l'hora de fer, com si diguéssim, a l'hora d'estudiar si es posa o no es posa. ¿Vale? Com hem dit, la contribució al subministrament és molt limitat perquè tenim una superfície molt petita de terrat en proporció al consum de tot l'edifici. Pensem que si tenim un terrat de 200 metres quadrats, doncs potser aconseguim uns 10 kW com a molt. 100 metres quadrats ens donaria uns 10 kW, ¿vale? Pic, uns 10 kW pic de generació.
Pensem que una finca tipus amb 4 habitatges sense grans consums, estem en 100 kW la finca, vale? De màxima, de potència màxima miscible. Per tant, la contribució solar no arriba ni al 10% de lo que consumeix tot l'edifici. Per tant, hem de mirar a veure com se distribueix tot això, perquè evidentment molts excedents veient això no tindrem, vale? Salvo que sigui una instal·lació individual, val? Quines perspectives tenim? Administrativament ja està resolt, vale? Per què? Perquè ja hi ha un decret que permet l'autoconsum, com fer-ho. Antigament no podies perquè havies de garantir unes qualitats de subministre. Ara està bastant resolt. El reglament de baixa tensió s'està reformant tenint en compte això. No està aprovat encara, vale? Està en exposició pública. L'altre hàndicap, la inversió. Vale? Per tant, aquí és on els companys ens explicaran que les inversions aquestes, a veure quin retorn tenen, vale? Quines subvencions ens donen, quines disponibilitat d'espais i els acords, el que ja hem dit. I l'altra trava important és la gestió amb l'empresa subministradora. En el moment que ens volem connectar a la xarxa pública, almenys per les experiències que ha vingut l'últim any, a Rubí, a Lleida, amb companys que hem parlat, sembla que la part administrativa de connexió a la xarxa pública és la que més també té bastants entrebancs, que també entenc que l'administració ens haurà de fer algun tipus d'acompanyament de que posi a les distribuïdores, com si diguéssim, perquè una cosa és fomentar-ho i l'altra és perquè pues, des d'Iberdrola o el que sigui fomenten les seves plantes fotovoltaiques. Però en el moment que tu, particular, vols connectar a Fexandesa Distribució, pues, ja aquest encaix ja té les seves pegues, vale? I també no és un camí fàcil. Vale? Per tant, aquí caldrà mirar des de les administracions com obrir unes portes perquè aquesta gestió sigui àgil i no sigui per enginyers, que sigui per l'usuari final i fàcil. Vale? I finalment, la gestió de com repartirem els consums en el cas que sigui comunitari, també aquí es planteja una tasca important en els administradors a l'hora de com repercutir si com si diguéssim, salvo que es faci directament via companyia subministradora que ja ho repercuteixi en els consums i estigui resolt. Val? Per tant, la part de gestió en companyies i la part dels contractes dels excedents de com gestionar-los és la part que veiem una mica des de l'usuari final més, com s'ha dit, més difícil, que no és difícil d'assolir, però sí de gestionar, vale? Per tant, fins aquí, com s'ha dit, el que tenim. Com hauríem de fer-ho per procediment? El que hem dit, un estudi previ que miri la viabilitat. Quan tinguem una comunitat que ho vol, hem de mirar, pues, veure la viabilitat del conjunt, veure els costos, veure l'amortització i, sobretot, acompanyar-se d'un tècnic expert, val? El Col·legi d'Enginyers, el Col·legi d'Enginyers Tècnics, a l'ICAEN tenen tècnics habilitats i tècnics que es dediquen a això i que qualsevol no ho pot fer, vale? Així de clar, vale? Que tothom és electricista, és una tecnologia que és fàcil però no deixa de ser una instal·lació elèctrica, però el problema és que tot això suposa cal conèixer també de comunitats de propietaris, cal conèixer de superfícies, cal conèixer ordenances municipals, de terrats, vale? Impactes visuals. Segon, viabilitat tècnica, vale? Que també és el mateix. És qüestió d'anar acompanyats d'un tècnic que ens faci l'estudi bé. Els administradors i els usuaris finals no podem saber de tot això a aquest nivell. Per tant, ens hem d'ajudar de l'Ajuntament, de l'ICAEN, dels tècnics que ens acompanyin, de com ho farem tot això. Evidentment, és molt important que l'usuari ho vulgui. Vale? Que ell sigui el que vol aquesta tecnologia perquè és neta. Evidentment, que no ens passi com la solar tèrmica. Ells han de voler perquè és eficient i perquè ho volen per ells. Ha de ser la seva iniciativa perquè són conscienciats en el medi ambient. Vale? Per tant, això és el més important. Perquè si l'usuari no està mentalitzat de que ho vol, en el moment que hi hagi una avaria o una o s'espanyi, aquella instal·lació quedarà obsoleta i no ens serveix per res. O sigui, no ens interessa posar instal·lacions i que després no funcionin. Ens interessa que hi siguin i que rendeixin i que es mantinguin. Val? I, evidentment, la part més important, reduir la demanda de l'edifici. Així, amb menys plaques, podem cobrir més part de l'energia que consumeix l'edifici.
Val? I això, doncs, quan fem renovacions de façanes o quan fem renovacions de terrats, doncs, incrementar aïllaments tèrmics, canviar finestres més aïllades, evidentment, fer que l'edifici sigui molt més eficient i així al gastar menys necessito menys superfície de captació. Val? Què més? Valors aportats, ja els hem dit, és una energia neta, és el més important. Vale? És una tecnologia absolutament provada i que funciona en habitatges aïllats, en habitatges en fileres, evidentment funciona perfectament. La idea és, sobretot, és disminuir la demanda energètica i que a la llarga tots anem a un edifici de consum zero. En els parcs existents és molt difícil, però tot ajuda, vale? Tot ajuda. Vale? I el problema és que quins reptes tenim ara? Que encara no tenim experiències significatives de que això ha emplaçat en comunitats de propietaris, com se gestiona aquest consum compartit, vale? Perquè no, és molt nou, vull dir, i per tant, entenem com han fet, jo no sé si suposo que l'Ajuntament la idea avui ens ho explicarà, però per exemple al municipi de Rubí l'Ajuntament està fent un acompanyament de diverses instal·lacions tipus i les ajuda amb els estudis per veure com tot això funciona en una comunitat, com ho acaba d'emplaçar i com ho executa. ¿Vale? I a partir d'allí, com si diguéssim, veient l'experiència i el seguiment, entenc que ens guiaran per quin és el camí millor perquè tot això sigui possible i no quedi en paper mullat, que és el que interessa, que això ha de ser factible. Val? Sobretot que és un sistema complex, com hem dit, perquè cal tenir acords comunitaris, cal tenir espais, cal pensar que s'han de mantenir els equips. Per tant, quan pensem en una coberta, per exemple, a dues aigües i li posem les plaques, hem de pensar que allí ha de pujar un senyor cada 3 mesos a netejar les plaques, per tant, seguretat i higiene en el treball, ¿vale? Per tant, hem de complir unes condicions d'accessibilitat amb aquestes instal·lacions per garantir aquest manteniment i la durabilitat i que realment doni la missió que li toca. ¿Vale? Què més? La vida útil dels escrits. La vida útil dels equips. En principi, només ens donaran 10 anys de garantia, segons l'IDAE. Els equips aquests diu que tenen estudiat que tenen una durabilitat fins a 25 anys. Bueno, ja ho veurem, ara no ho sabem. ¿Vale? Sí que tenim, ho podem veure, quina durabilitat en instal·lacions industrials, fotovoltaiques, en huertos solars i tal. Per tant, la durabilitat està aprovada ara per ara. ¿Vale? I l'altre element que aquí les administracions són les que han d'acompanyar és l'elevat, el cost, la relació cost-retorn de lo que estalvies. Parlen de 8 anys de retorn del payback. Jo crec que ser molt optimista i estaria molt bé, però bueno, ja ens ho explicaran els experts. A veure quin... Avui en dia, depèn del cost i de la subvenció que tinguis sobre la inversió, doncs pot ser el payback sí que pot ser que sigui de 8 anys, ¿vale? Però en principi, ara per ara, si la comunitat ha de fer una despesa molt important, es posaran molt d'esquena, salvo que tingui molt ben raonat el payback d'aquesta instal·lació. ¿Vale? Bueno, això em sembla que ja ho hem parlat. Sobretot és important l'apoderament dels... És molt important que la comunitat ho vulgui i que la comunitat estigui conscienciada amb la sostenibilitat, perquè així no li importarà un cost addicional en la seva... despesa mensual, que després li ve retornada, però si són conscients i ho volen ells, tot va molt millor. ¿Vale? Si els imposes perquè un veí ho vol o la comunitat ho vol, les coses no funcionen. ¿Vale? Cal intentar que l'usuari ho vulgui, per tant, cal fer campanyes de promoure que ell sigui el que ho vulgui, perquè és el que s'ha de fer, perquè és on hem d'anar a morir per anar a consumir menys, etc. ¿Vale? Què més? Tot el més ja ho hem parlat. I finalment, per acabar ja, què demanaríem? Pues, la meva carta als Reis o des del Col·legi d'Administradors potser demanaríem, la nostra carta als Reis seria, si volem que aquestes instal·lacions funcionin i vagin, pues potser és que vinguin ja instal·lades en els edificis, en els edificis nous, seria l'ideal, val? Perquè així ens evita molts problemes i seria l'òptim. Val? Fer els edificis amb menys demanda energètica, cada vegada el codi tècnic, tot el que es construeix nou ja està orientat en aquest sentit.
Però bueno, quan renovem o rehabilitem façanes, doncs intentem fer que tinguin menys demanda energètica. Sobretot, la Carta als Reis, que l'administració, si això ha de funcionar, l'usuari final ha de tenir, com si diguéssim, un acompanyament molt, molt clar, però no sol en el projecte i en la instal·lació, sinó en la part de contractació, en la part de distribució de com repercutir consums després, quan ja tenim el comptador posat, com gestionar amb la companyia elèctrica. Això és com si diguéssim, l'acabar de lligar el sac i ben, com si diguéssim, el regal, acabar de fer el paquet bé, aquí crec que són l'administració ens ha d'ajudar més, perquè la part tècnica està molt resolta, és qüestió de superfície, potència, instal·lació, però la part de paperassa administrativa i de gestió d'ajudes i de connexió a la red pública i de aquesta és la part que pot tenir més, com si diguéssim, més entrebancs perquè depèn de tercers, ja no és ni la comunitat, ja no és la... Vale? Estem parlant d'uns tercers. Vale? Per tant, això tot això ha d'anar simplificat en tràmits d'ajuts que sigui simplificada i que la gestió de consums també sigui simplificada, perquè quan els administradors rebeu les factures de la llum, saber com se repercuteixen. Vale? I què més? I sobretot cal tenir en compte el que ja hem dit abans, la coexistència d'altres instal·lacions i el manteniment, res més. I sobretot el més important és que si això volem que funcioni, són el col·lectiu dels usuaris els que han de demanar-ho i ho han de voler, perquè ells ho vulguin, perquè ells vulguin ser autosuficients energèticament i motivats amb el medi ambient, que seria l'objecte nostre. Vale? I moltes gràcies per tot i a qualsevol cosa que vulgueu, sabeu que els dimecres estem aquí per les consultes. Molt bé, Imma. Moltíssimes gràcies per la teva exposició, que la veritat, almenys a mi personalment, m'ha ensenyat forces coses. Seguidament tinc el plaer de presentar el següent ponent, que és el Francisco Gallardo, que és un company nostre, que li calculo més o menys sobre un 3.500 de número de col·legiat, perquè fa 40 anys que està dins del món de la professió. Va començar en 16 anys i es va col·legiar en el 86. A Francisco, quan vam estar parlant, em va comentar que d'aquell que faria seria explicar un conte. Llavors, sí, sí. Pues, li cedeixo la paraula al Francisco, que ens explicarà un cas d'èxit. Ell el que ha fet ha sigut tirar endavant tot un projecte des de principi a fi i ens explicarà pues, com ha fet aquest camí. Vinga, Francisco, endavant. Molt bé, molt bé. Gràcies, Josep. Gràcies per tot. Hola, companys. Aviam, si és el que diu el Josep, jo el que faré serà una miqueta més pla, més contar el que ha passat. En aquest cas, la meva experiència amb una comunitat de propietaris d'aquí del carrer Huelva, que van tindre ja fa un any i mig, i contar-vos mica més com ha funcionat aquest tema i l'experiència que hem pogut trobar nosaltres amb tota aquesta, envers aquesta opció de fer aquest tipus d'instal·lacions, no? Van començar el mes de maig, van fer un parell, tres reunions van tindre que fer necessàries per poder fer aquest tema, però va ser una cosa molt, molt correcta, que va ser el que van explicar a la gent de l'escala, dels propietaris, que era el que es volia fer, era gent coneguda. N'hi havia allí a la taula que estava el tècnic de capçalera de la finca, que és el que estava explicant, era una persona coneguda per la gent. Al costat estava jo, que era l'administrador, que també en coneixen, i el que estaven explicant era gent coneguda, coses que eren interessants per a molta gent. I el que tens que mirar sempre en aquests casos és de fer un llenguatge molt, molt, molt entenedor, molt poc a poc, perquè la gent pugui entendre el que estàs explicant, i de resultes d'això es van trobar de que era interessant. Escolteu, tenim per poder fer plaques fotovoltaiques a la coberta de l'edifici que és perfecta, perquè tenim un badalot que va, és perfecte per aquest tema, i podem posar plaques per a autoconsum col·lectiu de les instal·lacions comunitàries. Nosaltres sempre hem fet aquest assumpte, o ho hem plantejat sempre per mirar d'estalviar-nos
energia del que fem servir pels tres ascensors que tenim. És un edifici de 16 plantes d'alçada, és un edifici gran, 60 propietaris. I d'aquesta manera vam començar a mirar-s'ho i vam veure que els números podien sortir. Podien sortir, però sempre comptant amb l'ajuda de l'administració, perquè si no, econòmicament, quan nosaltres, els administradors, que sempre ens agrada mirar el que és el tema econòmic, per davant de tot, si tenim en compte el tema econòmic i les ajudes, sí que surten els números, molt bé, perfectament. Però en aquest cas, nosaltres, que tot ho tenim ja enllestit, estem a l'espera també d'arribar a l'èxit total, que serà el dia que podem tindre aquestes subvencions oferides per l'Ajuntament, del tema de l'IBI, etcètera, etcètera. Nosaltres, al carrer Huelva, ja des del mes d'abril de l'any passat, estan funcionant 72 plaques fotovoltaiques que estan fent una capacitat de 28 quilowatts de potència i estem fent-lo servir per poder estalviar-nos el tema de lo que és ascensors, de lo que és el tema il·luminació, etcètera, etcètera. És molt senzill, és una qüestió que es va poder posar sense cap mena de problema en uns mesos, a mantindre tota la instal·lació, controls, fins i tot n'hi ha una aplicació al mòbil que estava mirant-lo ara, que pots mirar automàticament en tot moment quina és la quantitat d'energia que estàs produint. I això, estàvem mirant-ho ara, estava fent 10,4 kW, ara mateix estàvem fent-lo allà a la finca, a carrer Huelva. Bé, nosaltres és una cosa que entenem que està molt bé, que està, és una qüestió que estem molt orgullosos d'haver-ho pogut fer i sempre comptem amb la opció de dir que la comunitat, els propietaris, de qui tenen que confiar que és l'administrador, perquè és aquesta persona, aquest professional que tenen posat a les seves mans el tema econòmic, doncs també tenim aquesta opció de poder dir-los què és el que es pot fer en aquest cas, perquè el tema de lo que deia la Ima, que té molta raó, el tema de que la gent cada cop, el tema mediambiental, el tema de lo que és el vessant o el sentiment ecològic, això, te quedes sorprès de la quantitat de gent que cada dia vol afegir aquest tema a lo que és l'assumpte de la instal·lació. És una situació molt interessant. I a més, la gent que parla en una reunió que tenim allà de veïns i són 7 o 8 els que parlen, aquesta gent que són proactives per al tema aquest, són de les que parlen, no es callen. O sigui, són qüestions que són interessants. Si jo tinc que dir en carrer Huelva de que la instal·lació ens consta aproximadament, entre unes coses i altres, 40.000 euros, que cadascú tindrà que pagar per voltants de 700 euros, però que tens una recuperació anual, que l'estàvem mirant, estan esperant ara nosaltres que acabi aquest any, el mes d'abril-maig farem números sencers i estarem ara mateix per un estalvi econòmic, directament econòmic, del prop dels 1.500 euros anuals. Nosaltres ja a carrer Huelva ja fa temps que vam posar el tema de l'optimització de potència, el tema dels LEDs, etcètera, etcètera. Però tindrem un estalvi econòmic correcte. Però si qualsevol dia, quan parlo amb algun propietari del carrer Huelva i parlem del tema de la placa fotovoltaica, us ben asseguro que hi ha molta gent que de lo que està més convençut és de lo que estem orgullosos o som actius de poder ajudar a lo que és el tema del tema mediambiental, del tema de les ajudes que tu dones per poder fer aquesta obra de forma voluntària i amb ajuda i amb el col·lectiu i amb el tema de comunitat, de fer una comunitat gran. És això el que jo moltes vegades em trobo més que em quedo sobtant moltes vegades aquest tema. És a dir, estem en un assumpte de finca que ens va anar perfectament, de que això que nosaltres diem sempre als nostres clients, allò de que, home, quan tu fas una inversió a casa teva, és la millor inversió que pots fer a la vida, no? Allò de que dius, mira, tu gastes uns cèntims a casa teva i fas el gaudi directament de lo que has fet, has posat sensors nous, has posat videoporter, el que vulguis. Estàs gaudint d'això des del primer dia i, a més, la teva propietat es valoritza. I, sorpresa, aquests dies que estàvem parlant amb aquest tema, aquests darrers últims dies, setmanes, m'he donat compte de que hi ha gent de la finca que s'han venut al pis i, escolta'm, el tema de que tinguin plaques fotovoltaiques, déu-n'hi-do com fa de valor afegit també a l'edifici, que és una qüestió molt, molt secundària, però, bueno, que és la veritat, és una qüestió que ens trobem cada dia també sobre la taula. És, com dir-lo,
tindre el recolzament dels tècnics perquè t'ajudin a explicar-lo clar, molt clar, perquè la gent ho tingui molt clar, que és una situació que està, ha arribat per quedar-se. És una qüestió que ho tindrem cada dia més endavant. No és gens difícil, és un tema que a nivell administratiu nostre no té cap obligació, agafes el Codi Civil, ho tens molt clar, l'article, és a majoria simple, ho tens que arribar, sí que tens que fer un tema de com faràs el repartiment de l'accessos de producció si vols que després allò falli als veïns, perquè nosaltres, això no ho he dit, allà al carrer Huelva, ho tenim previst, encara no ha arribat, però ho arribarem a veure, de tots els excedents que fallem o produïm d'energia tindran a favor dels propietaris. No es ven a la distribuïdora, sinó que s'ho quedaran els propietaris, amb un coeficient de propietat que hem de fer servir per poder fer-lo així. És una cosa que, miris per on miris, això és una qüestió que guanyes. Guanyes per tot. Guanyes perquè ara tenim un estalvi econòmic, perquè tenim un estalvi a nivell d'instal·lació i perquè tenim una instal·lació que és per autoconsum col·lectiu, que és, no té res a veure amb el que fins ara la gent tenia una mica de por de quan escoltava el tema de les plaques solars. Això és una mica d'història de que no està molt clar. No, si li posem una miqueta d'interès a l'assumpte, si estem convençuts nosaltres de que això és correcte i la gent ho rep de part nostra, amb la resta de tècnics, veient que som clars i que és una situació molt interessant per les finques, per lo que és la vida normal, per la que és la comunitat, per poder tindre tots aquests valors que tenim de valors de comuns, de comunitats, de reforç, de concepció, de contemplació de lo que és el tema de lo que és la situació comú, jo, per mi, és molt, molt, molt interessant. Jo no vull estendre-me més, Josep. Jo és que estava esperant-me amb aquest tema, però saps què passa? Que quan començo a parlar d'aquestes coses, i ara que estem aquí amb els companys i tot aquest tema, si començo a parlar, no acabo, no paro. No, Francisco, que darrere teu encara en tenim dos ponents més i si no ens passarem de temps. Però vull agrair-te molt el conte que ens has explicat, perquè té un final molt feliç, que és que la gent, els propietaris, que són els nostres clients, estan molt contents i les generacions que ens vindran per darrere també hauran d'estar-ho, perquè estàs fent l'esforç d'intentar deixar un planeta millor que el que tenim ara, no? Que jo crec que és tan important com estalviar diners, que és el que volen els propietaris. Sí. Moltíssimes gràcies per la teva intervenció i, bueno, ja ens anirem veient. De totes maneres, claro, també... Perdona, digues, Francisco. No, que estic a la vostra disposició per contar-ho. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Abans de presentar el nou ponent, vull recordar-vos per als companys que us heu afegit una mica més tard de que tenim un xat perquè feu les preguntes de les dubtes o de les inquietuds que tingueu envers a les intervencions dels diferents ponents. Al final, la Marta del Col·legi i la Mònica ens faran un recull de les més rellevants i procedirem a contestar-les. Bé, seguidament us presentaré el senyor Rafael Ruiz Cabrero, que és també enginyer industrial i que és soci fundador d'Adimus, una empresa que està especialitzada en fer aquest tipus d'instal·lació. Bon dia, Rafael. Bon dia, moltes gràcies. Pues vinga, endavant. Buenos días a todos. Gracias a los asistentes, al Ayuntamiento, a la Agencia de Barcelona de Energía y al Colegio por organizarlo. Y también a los ponentes que han ido antes que yo, que me ha parecido pues todo lo que han contado muy, muy interesante, ¿no? Nosotros efectivamente somos Adimus. Voy a compartir una breve presentación, si me permitís. Se ve bien, ¿verdad? Nosotros somos una ingeniería dedicada al desarrollo de proyectos de eficiencia energética y renovables llave en mano. Nos encargamos de todo, desde la fase de diseño, ingeniería, hasta la ejecución y la puesta en marcha.
Y, bueno, originariamente, y donde quizás tenemos clientes más reconocidos, es en el área industrial, donde damos servicio a empresas de la talla de Grifols, Grupo Dam, Industrias Titán, Codorniu, en fin, y un largo etcétera. Y, bueno, y lo cierto es que desde hace muchos años colaboramos con administradores de fincas en todo tipo de proyectos en comunidades de propietarios, tanto pues cambio de iluminación a tecnología LED, adaptación de edificios al reglamento de baja tensión, instalación de baterías de condensadores, vehículo eléctrico, en fin, de todo, ¿no? Y desde hace un par de años tuvimos una reunión con la Agencia de Barcelona de Energía, concretamente con Cristina, con Irma y con Elizabeth, y lo cierto es que fueron ellas quienes nos animaron a meternos en este tema, ¿no? En el asunto de la solar fotovoltaica en comunidades de propietarios. Tardamos un poco en ordenar ideas y, en fin, y plantear el proyecto, y desde pues aproximadamente pues junio o julio del 2019 empezamos a desarrollar el tema, ¿no? Ejecutamos la primera instalación colectiva de autoconsumo colectiva precisamente en julio del 2019. La verdad es que todo el proceso de legalización fue muy largo, ahora es más breve, aunque sigue siendo algo tedioso. Y bueno, pues ya digo, empezamos en mediados del 19, lanzamos lo que es el producto, ¿no? La línea de negocio, en fin, quiero decir, de forma proactiva, empezamos la captación comercial pues prácticamente en septiembre del 19, y en 2 meses y medio, 3 meses, pues ejecutamos 17 comunidades de propietarios. El año pasado, 2020, pues con motivo del coronavirus, se hizo el tema muy complicado. No se podían celebrar, como sabéis, juntas de propietarios, con lo que el tema pues fue un año difícil, ¿no? Al final, el año pasado ejecutamos 4 o 5 comunidades, y bueno, y este año ya estamos otra vez ejecutando de nuevo. Ahora mismo tenemos 2 comunidades en marcha. Bueno, de hecho, una vivienda en Lleida con explotación agraria y una comunidad de propietarios aquí en Barcelona, en la zona de Sarrià. Y la verdad es que nuestra previsión para este año es de ejecutar por lo menos entre 50 y 100 comunidades de propietarios. Es difícil para nosotros hacer una previsión porque no sabemos exactamente cuánto va a tardar en reactivarse el tema de las juntas de propietarios, ¿no? Porque sí que es cierto que todavía arrastramos un poco de resaca del coronavirus del año anterior, ¿no? En nuestros objetivos, lógicamente, cuando nos planteamos o proponemos medidas de ahorro energético en una comunidad, pues por un lado, por supuesto, está el tema de la reducción de consumos, que de hecho tengo que decir que ese es el objetivo primario, el objetivo fundamental, y por supuesto, además, pues reducir la huella de carbono, el impacto climático, etcétera, ¿no? En fin, lógicamente me voy a focalizar en el tema residencial, ¿no? Fundamentalmente hay 2 tipos de instalaciones de autoconsumo. Por un lado están las instalaciones de autoconsumo individual, que serían, pues por un lado, viviendas unifamiliares, que eso sería pues la parte más representativa, y luego el tema de pues lo que es atacar exclusivamente uno de los contadores de servicios comunes. Eso es algo que hacíamos en el 2019, cuando no existía límite de bonificación fiscal. Ahora que el ayuntamiento bonifica solo hasta el importe, bueno, solo, es una ayuda muy importante, pero que ayuda hasta el importe de la inversión, lo que hacemos, el 100% de las instalaciones que estamos haciendo son colectivas. Colectiva, que significa que alimentamos tanto a los consumos de servicios comunes, esto es ascensor, escalera, en fin, lo que sea, ¿no? Portería, parking, pues todos los contadores que tenga, los contadores o suministros que tenga servicios comunes, y por otra parte alimentamos a las viviendas y locales que hay en la finca. ¿Cómo hacemos? Así para dar una idea de grandes números y rentabilidad de las instalaciones que ejecutamos, ¿no? Generalmente, cuando dimensionamos una instalación, lo que hacemos es aprovechar al máximo el espacio disponible en cubierta. Lógicamente, ese espacio, como bien explicaba Inma, pues está muy condicionado pues por las sombras que generan elementos en cubierta, ya sean los padalots, máquinas de climatización, de clima, un tendedero, lo que sea, ¿no? Al final, como digo, nosotros aprovechamos al máximo el espacio verdaderamente disponible en cubierta, y con eso, de forma genérica, cubrimos generalmente entre el 10 y el 30% del consumo de cada vivienda y entre el 20 y el 50% del consumo de servicios comunes. De esta manera, y considerando la bonificación del IBI, que al final lo que bonifica el ayuntamiento, por lo menos en el municipio de Barcelona, por poner un ejemplo, pues bonifica el 50% del importe del IBI durante 3 años.
De esta manera, teniendo en cuenta tanto los ahorros generados por la energía que se deja de consumir de la red y teniendo en cuenta la bonificación en el IBI, estamos en plazos de amortización siempre inferiores a 3 años. Generalmente estamos entre 2,3 y 2,5 años aproximadamente, lo que lógicamente pues, arroja rentabilidades entre el 40 y el 50%. Incluso nosotros vamos más allá. Desde hace pocos meses hemos desarrollado un modelo de negocio por el que nosotros, Adimus, realizamos la inversión en la instalación. Es decir, la comunidad no tiene que hacer derrama ninguna. ¿Cómo funciona la bonificación fiscal? Funciona de tal manera de que si uno ejecuta la instalación durante el 2021, empieza a bonificarse en el IBI en 2022. El 90%, el 99% de la gente tiene los recibos del IBI domiciliados trimestralmente, con lo que digamos que la primera bonificación fiscal la recibirían los vecinos en marzo del 2022. Pues bien, nosotros lo que hacemos es que damos una carencia de hasta 12 meses, es decir, suponiendo que una comunidad se animase y ejecutásemos el mes que viene, nosotros realizaríamos la inversión, daríamos una carencia a los vecinos de 12 meses, de tal manera que los vecinos empezarían a pagar coincidiendo con la primera bonificación fiscal. De esta manera, bueno, la bonificación fiscal siempre es 3 veces el coste de la financiación, es decir, la financiación la hacemos en 36 cuotas, y de esta manera la comunidad nunca tiene que llegar a derramar ni un duro. Es decir, desde que nosotros hacemos la puesta en marcha de la instalación, la comunidad empieza a ahorrar, lo que digo, entre el 10 y el 30% de cada vivienda y entre el 20 y el 50% de servicios comunes, eso desde el momento de la puesta en marcha, y ya digo, y la instalación se paga sola con la bonificación fiscal. ¿De acuerdo? ¿Cómo hacemos nosotros para diseñar una instalación? Al final, este es un caso real, esto es la comunidad de Mitre 60, que lógicamente nos ha dado autorización pues, para hablar de un caso de éxito, ¿de acuerdo? Pues como veis, esta es la cubierta del edificio. Nosotros pues, simulamos con nuestros programas de cálculo pues, cuál era el espacio verdaderamente disponible en cubierta. Como bien explicaba Emma, pues ya veis que la orientación es a sur, con una inclinación de creo que son unos 18 grados, dejando suficiente espacio entre filas para evitar la proyección de sombras de una fila sobre la otra. Y este era el máximo de capacidad que admitía cubierta, ¿no? Pues porque el resto de zona disponible, pues la comunidad nos había pedido que la dejásemos despejada, pues en caso de que el día de mañana creciesen las unidades exteriores de clima instaladas, en fin, o por el motivo que fuera, ¿no? Pero al final, este era el espacio que la comunidad nos dio para instalar pues, el máximo posible, ¿no? ¿Nosotros qué hacemos? Nosotros cuando una comunidad muestra su interés, generalmente a nosotros pues, las peticiones de oferta nos llegan o bien a través de presidentes o vecinos a los que nos ha recomendado un presidente en el que hemos ejecutado, eso nos pasa mucho, o bien también a través de administradores con los que colaboramos desde hace muchos años, ¿no? Para los que hemos hecho, pues bien ya sea proyectos de solar fotovoltaica en otras comunidades o bien proyectos de otra naturaleza, ¿no? Como decía, el tema de cambio a LED, de adaptación al reglamento de baja tensión, lo que fuera, ¿no? ¿Nosotros qué es lo que hacemos? Nosotros les pedimos a las comunidades, primero, una factura de cada uno de los suministros de servicios comunes, pedimos una factura de la electricidad de una de las viviendas del edificio, generalmente es el presidente quien la facilita, y a partir del catastro, pues sacamos más o menos pues, cuál es el tamaño de cada una de las viviendas, tenemos la factura de una de ellas y hacemos un estimado de lo que sería el consumo de las viviendas y, por otro lado, como digo, tenemos información a través de las facturas de cuál es el consumo de servicios comunes, ¿no? El consumo global. A partir de ahí, pues tenemos el consumo global del edificio. Por otra parte, muy importante, lógicamente, tenemos en consideración el IBI, ¿no? Porque al final, como decía, como digo, nos bonifican el 50% del importe del IBI durante 3 años, ¿no? Y pues intentamos, como digo, siempre cuadrar la instalación de tal manera que la comunidad no tenga que hacer ninguna derrama. Tengo que decir que en el municipio de Barcelona eso sucede siempre. O es muy raro que no suceda, ¿no? Por otra parte, aunque generalmente nos limita el espacio disponible en cubierta al tamaño de la instalación, podría suceder pues que en un edificio con mucha cubierta, mucho terrado disponible y poca superficie útil, es decir, poco consumo,
podría suceder, aunque la verdad es que en Barcelona prácticamente no nos ha pasado nunca, yo creo, podría suceder que tuviésemos más espacio disponible que el verdaderamente necesario, ¿no? ¿Qué quiero decir con esto? Quiero decir que efectivamente, como decían los ponentes que iban antes que yo, ¿cómo funciona el sistema de autoconsumo? Funciona de tal manera que cuando existe demanda en el edificio y la planta solar fotovoltaica está produciendo energía, directamente esa energía que produce el sistema se autoconsume, ¿no? Pero puede suceder que en un momento determinado, pues ya sea en agosto o como digo, ¿no?, en un edificio que tuviera pues mucho espacio disponible en cubierta y no tanto consumo, podría suceder que hubiese excedentes de producción, ¿no? En ese caso, ¿qué se hace? En ese caso, la energía se vierte a la red y la propia compañía comercializadora nos compensaría por compensación simplificada. Eso significa que directamente en la factura de cada vecino a final de mes, pues aparecería un concepto que sería, pues, compensación por energía vertida a red, que la compañía nos pagaría aproximadamente a 0,5 euros por kilovatio hora, cuando la energía que uno autoconsume, por lo menos, costaría unos 0,12, 0,14, 0,15. Eso depende, lógicamente, del nivel de consumo y de lo bien negociada que, o bien negociado que tengamos el contrato de compra de energía, ¿no? Lo que quiero decir es que, en cualquier caso, como se puede ver, pues la diferencia entre el precio al que nosotros pagamos la energía y el que nos lo compensan es muy importante. Luego, cuanto mayor sea la cuota de autoconsumo, es decir, cuanto menor sea el vertido a red, más rentable será la instalación que tengamos en cubierta, ¿no? Así que esto es un factor importante a tener en cuenta. Por otro lado, ¿nosotros qué hacemos? Como decía, ¿no?, cuando tenemos ya claro cuál es el consumo global del edificio, nosotros lo que hacemos es una propuesta a la comunidad y proponemos lo que nosotros consideramos razonable, ¿no? Es decir, adjudicamos una parte de la producción a servicios comunes, a los consumos de servicios comunes, y otra parte a cada contador de la vivienda. En el caso, que este es un caso real, como podéis ver, pues nosotros repartimos por coeficiente en finca. En fin, como digo, este es un acuerdo que tomaría la comunidad, con lo que nosotros iríamos adelante con lo que fuera que nos pidieran, ¿no? Pero en este caso, pues se adjudicó un 22% a servicios comunes y el resto se repartió a partes iguales entre las viviendas, ¿no?, adjudicando un 4% a cada uno. Y como decía, con este reparto, pues generalmente eso cubrimos, pues, entre el 10 y el 30% del consumo de cada vivienda y entre el 30 y el 50% de servicios comunes, ¿de acuerdo? Como digo, este documento nosotros se lo enviamos a la distribuidora y es la distribuidora quien hace ese reparto de consumos o de producción a todos los contadores de la finca. Por otra parte, ¿cómo se refleja? Por eso nos lo preguntan mucho las comunidades de propietarios, ¿no? ¿Cómo se reflejan esos ahorros? Al final, ¿cómo aparece ese ahorro en la factura de cada uno, ¿no? Pues al final, como digo, es directamente en factura de comercializadora, ¿no? Es decir, cuando nosotros ejecutamos una instalación, pues una vez está todo instalado, nosotros lo que hacemos es que nos ponemos en contacto con las comercializadoras de todos los propietarios de la finca para comunicar que se ha puesto en marcha una instalación solar fotovoltaica de autoconsumo y hay que actualizar el contrato de suministro con la comercializadora. A partir de ese momento, la comercializadora descontará de la factura de cada uno los kilovatios, es decir, el porcentaje de la producción de la planta que tenga adjudicado cada uno, lo descontará de la factura de cada uno y, además, si hubiera vertido a red, también se restaría de la factura, ¿de acuerdo? Luego, si queréis que en la parte de dudas, si queréis, profundice un poco más en este tema, ¿no? Pero en todo caso, o sea, nosotros cuando hacemos la puesta en marcha de una instalación, la compañía comercializadora instala un contador fotovoltaico que mide la producción que tiene en todo momento la planta solar fotovoltaica y, como digo, reparte según coeficiente a cada vecino y a servicios comunes la parte que le haya sido adjudicada, ¿de acuerdo? Y esa es la parte de consumo que le corresponde a cada, o porcentaje de ahorro, mejor dicho, que le correspondería a cada vecino, ¿de acuerdo? Con lo que, lógicamente, pues no hay ningún tipo de cableado ni de conexión con ninguna de las viviendas, ¿no? O sea, es decir, hay un contador único que hace el reparto de la energía solar fotovoltaica en autoconsumo a cada una de las viviendas. No voy a entrar en el tema de los componentes porque yo creo que ya Inma lo ha explicado todo muy bien, pero en definitiva hay un módulo solar fotovoltaico, un inversor, nosotros instalamos un cuadro general fotovoltaico, y en el caso de una unifamiliar, pues hay nada más que un contador bidireccional, ¿de acuerdo?, que mide cuánto se autoconsume y cuánto se vierte a red.
Y en las colectivas instalamos un cuadro de protección igualmente y la compañía comercializadora, como digo, instala su contador fotovoltaico que mide cuánta energía está produciendo nuestra planta solar. ¿De acuerdo? Estos son ejemplos de instalaciones realizadas aquí en Barcelona. Como veis, pues están lo que son las placas. En la foto de arriba a la izquierda, pues podéis ver una instalación en una cubierta con inclinación, y en las fotos inferiores son cubiertas planas, que en este caso pues son bloques de hormigón, de tal manera que la instalación va lastrada, es decir, no se hace ninguna perforación en cubierta, de tal manera que no hay ningún riesgo de filtración de aguas ni historias, ¿no? Y arriba pues se puede ver lo que es la conexión al sistema, ¿no? O sea, está arriba a la derecha, no sé si lo leéis, pero dice contador fotovoltaica, como digo, es un contador que instala la compañía, y en la foto central pues estaría lo que es el inversor, que convierte la energía efectivamente de continuo alterno. ¿De acuerdo? Bueno, un dispositivo que nosotros incluimos en nuestras instalaciones es un optimizador de potencia. ¿Por qué lo hacemos? Pues primero, por una cuestión de rendimiento, como podéis ver en la parte inferior de la imagen, un sistema tradicional, ¿cómo funcionaría? Que sería el de abajo a la derecha. Si una de las placas, por lo que sea, está dando menor rendimiento del que podría dar en ese momento, ya sea por el efecto de una sombra, porque haya caído una porquería de paloma, porque haya acumulado suciedad en polvo, lo que fuera, pues lo que sucede es que cuando uno de los paneles está funcionando al 90%, arrastra a todos los paneles del sistema. Es decir, hace de cuello de botella. Todos los paneles funcionarían al 90%. Sin embargo, con el sistema de optimizadores de potencia, si un panel, por el motivo que sea, funciona al 90% y el resto pueden dar el 100%, pues no les limitará a los demás, ¿de acuerdo? Y por otra parte, y en eso no me quiero extender, pero incrementa la seguridad del sistema porque al final cada panel tiene una tensión aproximada de unos 45 voltios. Con este sistema se reduce la tensión de cada panel a un voltio, de tal manera que si uno tiene una cadena de 20 paneles, al final la tensión acumulada en el caso de los optimizadores sería de 20 voltios, que es una tensión, lógicamente, que no acarrea ningún peligro para un usuario. Sin embargo, 20 por 45, que son casi, pues serían unos 900 voltios, eso lógicamente, pues sí sería más peligroso, ¿no? Con lo que de esta manera ya digo que también por cuestiones de seguridad pensamos que es mejor, ¿no? Pero en todo caso, es fundamentalmente por el efecto de sombras, que en una ciudad como Barcelona, que es muy fácil pues tener una grúa delante o que en la fachada delante pues alguien está haciendo obras y haya acumulación de polvo en los paneles, pues es muy fácil que eso suceda y por tanto lo consideramos pues muy recomendable, ¿no? Efectivamente, como contaba Francisco, nosotros cuando hacemos una instalación pues también los inversores se pueden consultar en todo momento de forma remota con un móvil, ¿de acuerdo? Para ello solo necesitamos una conexión wifi. Y ya veis que en todo momento pues informa de cuál es la energía que ha producido, cuál es la energía que produjo durante el mes, la energía total que ha producido desde su puesta en marcha, el ahorro de emisiones de CO2, pues el equivalente, lo que se diría pues en árboles plantados, bueno, en fin, una serie de estadísticas e información que se puede, como decía, consultar en todo momento en tiempo real, ¿no? Y nosotros podríamos dar acceso a esa información a cualquier vecino que estuviera interesado, sencillamente con un nombre de usuario y un password. ¿Cuál es la documentación que hay que aportar para que esto no se nos pregunta mucho, ¿no? Para solicitar esa bonificación en el IBI. Nosotros generalmente los proyectos, como digo, los ejecutamos llave en mano y ofrecemos a las comunidades la posibilidad de ser nosotros mismos quienes realicen toda la tramitación de la bonificación del IBI, ¿no? Nos hemos encontrado todos desde comunidades que quieren olvidarse del tema y que nos dejan y prefieren que nos encarguemos nosotros absolutamente de todo, casos en los que es el administrador quien se encarga de esto. Nosotros lo que trasladamos a las comunidades es que nosotros, por vecino para el que tramitamos esta solicitud, cobramos un importe, en fin, al final es simbólico, de 50 euros, porque al final se trata de mover papeles. Nosotros no tenemos interés ninguno en hacerlo, pero entendemos que por comunidad para la comunidad pues hay que ofrecerlo. Y entonces muchas veces es directamente el administrador quien se encarga de ello, y hasta ahora cuando se ha encargado el administrador ha cobrado la misma cantidad que nosotros hemos propuesto. Y ha habido ocasiones en las que dentro de la misma comunidad pues ha habido vecinos que han preferido hacerlo ellos directamente y otros que nos han pedido que lo hiciéramos nosotros o el administrador, en fin, hay de todo. La información que hay que presentar es una solicitud de una instancia genérica que nosotros pasaríamos cumplimentada en todo lo que es la parte, digamos, técnico-descriptiva,
y cada vecino tendría que incluir nada más que sus datos, su DNI, el número de catastro y la referencia catastral y punto, ¿no? O sea, es decir, una documentación muy sencilla, ¿no? La admisión del comunicado, conforme pues, se ha solicitado la licencia de obras, que no es una licencia de obras como tal, sino es un comunicado inmediato. Y bueno, luego un acuerdo de participación y reparto de los costes entre las comunidades de propietarios y la factura, pues conforme el proyecto efectivamente se ha ejecutado, ¿no? Para solicitar el contador fotovoltaico del que os hablaba antes, que es el que mide pues, lo que está produciendo la planta solar fotovoltaica, pues requiere de la presentación de una factura eléctrica, del DNI del titular y de la autorización del cambio de contrato, ¿no? Esto para cada uno de los vecinos, cada uno de los contratos que aparezcan en el reparto de consumos, ¿de acuerdo? O sea, es decir, para que la comercializadora instale el contador solar fotovoltaico, tenemos que haber actualizado previamente todos los contratos a los que se esté adjudicando energía. Para dar una idea de los plazos de ejecución y puesta en marcha, lo que sería pues, todo el tema de documentación previa, es decir, solicitud de licencia de obras y redacción del proyecto eléctrico, porque nosotros desde ADIMOS, pues una vez, ¿nosotros qué hacemos, ¿no? Nosotros, cuando recibimos la información que os decía que solicitamos a la comunidad para presentar una propuesta técnico-económica, nosotros elaboramos un informe en el que informamos de inversión, ahorro y, por tanto, plazo de retorno, y de nuevo lo acompañamos también de una propuesta, como decía, de financiación, para que la comunidad no tenga que hacer ninguna derrama. Una vez se nos acepta el proyecto, nosotros elaboramos un proyecto ejecutivo que visamos en el Colegio de Ingenieros Industriales y al mismo tiempo, como digo, elaboramos el comunicado o solicitamos la licencia de obras, ¿no? Ese proceso pues, dura habitualmente en Barcelona una semana. La ejecución de la instalación, pues generalmente es entre dos o tres semanas. Estamos hablando de instalaciones, ya digo, de en torno a 25 kilovatios, pero tardamos entre dos o tres semanas en ejecutar la instalación. En ese momento, en el momento en que ya nosotros, cuando terminamos las obras, damos de alta la instalación en el registro de instalaciones eléctricas de Cataluña y desde ese momento ya solicitamos la bonificación del IBI, ¿de acuerdo? En el mismo momento solicitamos también el punto de conexión, con lo que al final, desde que nosotros digamos que terminamos los trabajos de instalación, tardamos 4 o 5 meses en hacer todos los procesos que decía de instalación del contador fotovoltaico, actualización de contratos, etcétera, etcétera. Cuando ya terminamos con todos esos trámites, la compañía instala el contador fotovoltaico, podemos hacer la puesta en marcha de la instalación. En paralelo sigue avanzando el tema de los trámites del IBI. Y el plazo que nos da a nosotros, y hasta ahora ha cumplido, el Instituto Municipal de Hacienda, es un plazo máximo de 6 meses en contestar a la solicitud de la bonificación del IBI, ¿de acuerdo? Digo que ha cumplido en la mayoría de los casos, pero sí que es cierto que, lógicamente, con motivo del COVID, pues se retrasaron mucho las peticiones del año pasado. Sí que puedo decir que hasta el momento el 100% de las solicitudes que nosotros hemos presentado se han concedido. Por otra parte, bueno, como comentaba al inicio, pues nosotros ya no solo, o sea, cuando proponemos una instalación solar fotovoltaica, pues si detectamos otras oportunidades de ahorro, siempre, lógicamente, las trasladamos a la comunidad, lógicamente sin compromiso ninguno, pero muchas veces, pues, ¿qué hacemos? Pues unificamos contadores en finca, hacemos instalaciones de vehículo eléctrico, como decía, cambio a LED, si detectamos que se está pagando energía reactiva, proponemos la instalación de una batería de condensadores. Si vemos que la energía se está pagando muy cara o que la potencia contratada es excesivamente alta, pues también proponemos una mejora en ese sentido, etcétera, etcétera, ¿no? O sea, es decir, tratamos de convertirnos en asesores energéticos de la comunidad y, lógicamente, tratar de optimizar sus consumos en todos los sentidos, ¿no? Tanto Francisco como Inma, ya se han adelantado. Nosotros pensamos que un proyecto de estas características es importante que lo haga una ingeniería, un profesional experimentado, una instaladora lógicamente fiable. Como digo, nosotros aglutinamos todo el paquete, ¿no? Pero una instaladora fiable, con seguros de responsabilidad civil a medida, lógicamente colegiados en el Colegio de Ingenieros de Barcelona, que adopte las medidas de seguridad y salud pues, necesarias durante la instalación, para evitar sustos, etcétera, etcétera, y lógicamente trabajar
calidad, con materiales de calidad contrastada, ¿no? Ima hablaba de garantías de 10 años. Nosotros, el material que proponemos en comunidades de propietarios es siempre con 25 años garantía total de producto. Generalmente trabajamos con Hyundai, que es un fabricante coreano, pero bueno, sí que es cierto que dependiendo al final de cada caso, pues podemos ir con un fabricante u otro, ¿no? Pero ya no solo, o sea, es decir, no solo ofrecemos productos con 25 años de garantía de rendimiento, sino garantía total de producto, ¿de acuerdo? El inversor, de igual manera, tiene también, esos microinversores de los que hablaba, tienen también 25 años de garantía total de producto, y en este caso se trata de inversor, un inversor israelí. Por otra parte, bueno, sí, muy brevemente, bueno, no me quiero extender, estas, las posibilidades que ofrece la ciudad de Barcelona. Al final es mucho el potencial generador que tiene, porque lógicamente pues es mucho también, muchas, son muchas las cubiertas disponibles. En 2000, bueno, esto es lo que hasta ahora nosotros hemos ejecutado 22 fincas en Barcelona, teniendo en cuenta lo que decía, ¿no? Que al final, pues en 2019, pues estuvimos con este producto durante 3 meses. El año anterior, pues desgraciadamente ha sido un año pues prácticamente perdido, ¿de acuerdo? Y bueno, y ahora el tema se está reactivando otra vez de forma muy dinámica y muy intensa, ¿no? Tenemos ya actualmente 6 instalaciones de autoconsumo colectivo, como decía, es esa en la que repartimos consumos tanto a servicios comunes como a viviendas, y luego 16 de autoconsumo individual, porque en 2019 ejecutamos los proyectos de otra manera, ¿no? O sea, tanto es así que os puedo decir que la primera instalación de autoconsumo colectivo que hicimos, tardamos un año y un mes, 13 meses creo que fueron, en hacer la puesta en marcha. Ahora estamos tardando entre 4 y 5, ¿de acuerdo? Pues porque, sencillamente, porque todo se ha agilizado, ¿no? El proceso se ha agilizado. Este es un caso de éxito, una instalación esto es una vivienda unifamiliar de 42 paneles de 12 kilovatios pico, una instalación lastrada, es decir, que va con bloques de hormigón, en la que, pues, en este caso no existía límite de bonificación fiscal y el cliente se bonificó 25.000 euros en los 3 años, ¿no? Y ya digo que la bonificación se le concedió al propietario. Esta es una instalación colectiva de servicios comunes en Las Corts, en el barrio de Las Corts en Barcelona, en la que pues instalaron 18 kilovatios pico, y de hecho estamos ya en fase de ampliación, que la comunidad nos ha pedido que ampliemos la instalación. En este caso se bonificaron 150.000 euros porque, como digo, no existía esa limitación. Esta es del 2019. Esta ya es una instalación de 2020, esta es una instalación de 27 kilovatios pico. Aquí pues el 100% de la instalación la pagó la bonificación fiscal, y esta, pues, esta ya se ejecutó con el modelo financiado, de tal manera que la comunidad no ha tenido que hacer derrama ninguna. Y esta es otra instalación que aparecía antes, pues lo mismo, ¿no? También esta es del 2020, también, esta no fue financiada, esta la comunidad decidió hacer la inversión por sí misma, y una instalación de 19 kilovatios pico. En fin, no me quiero extender, estas son otras de las intervenciones que hacemos. Al final, cada municipio tiene sus propias normas, cada municipio hay que estudiarlo individualmente, y nada, y al final es tener claro cuáles son las condiciones en cada caso, ¿no? Luego, estas son algunas de las dudas que nos han planteado pues muchos administradores y propietarios cuando vamos a hacer defensa de nuestras propuestas, en la que repito que no me quiero extender más por no hacer mi intervención demasiado larga, ¿no? Pero yo creo que ya me larga un poco. Y en fin, estos son nuestros datos de contacto. Así que nada, eso es todo. Muy bien, Rafael. En la sesión de preguntas ya respondo de forma más extensa cualquier duda que tenga cualquiera. Nada, muchas gracias, José. Gracias a ti, Rafael, por tu intervención. Como dices, luego tendremos estas preguntas que iremos respondiendo cada uno de los ponentes. Bueno, vamos un poco justitos de tiempo. Paso a presentaros a Elisabet Gallardo, que es tècnica del Servei d'Informació i Autoconsum de l'Agència d'Energia de Barcelona, que ens explicarà una mica quines són les eines i els ajuts que ens ofereix l'Ajuntament. Bon dia, Elisabet. Endavant. Bon dia. Em senteu bé? Perfectament. Perfectament. Veieu bé la presentació? Espera. Sí, però la tindries que posar a pantalla Espera, completa. Sí. Vale, doncs ho comparteixo d'una altra manera. Un momentet. Vale. Bueno, intentaré no allargar-me massa. Vale. Ara la veieu a pantalla completa? Ara, perfecte. Sí? Perfecte, Eli. Sí. Vale.
Doncs jo us explicaré molt breument les eines i ajudes per promoure l'autoconsum. Vale? Intentaré també complementar doncs, algunes de les qüestions que han anat comentant els companys de la jornada. Vale? El primer missatge que us vull donar és que una instal·lació d'aquest tipus és senzilla, vull dir, en línia amb el que han comentat els últims companys amb els casos d'èxit. Eh? Vull dir que per part nostra pensem que han de proliferar i pensem que amb els ajuts que ara us explicaré i amb totes aquestes eines doncs, tenim molt de potencial per tirar endavant doncs, aquest tipus d'instal·lació. Llavors, nosaltres el que volem és que la generació renovable esdevingui una quotidianitat de la ciutat i per això, doncs, hem, entre altres qüestions, no, el que fem és posar a disposició de tots vosaltres diferents eines, recursos i fins i tot un acompanyament no personalitzat. D'eines i recursos explicaré molt breument doncs, algunes de les qüestions que tenim a la web, com és el mapa de recursos, una guia d'autoconsum i altra documentació web que també tenim. Us faré un petit, bueno, aquest tipus de jornades també és una d'aquestes accions que intentem fer per donar a conèixer doncs, casos d'èxit o resoldre dubtes que pugueu tenir. Posar a disposició, doncs, posant a disposició doncs, aquests incentius que ja us he sentit parlar, que ja us han explicat, i les bonificacions fiscals. I després doncs, us explicaré també lo del tema de la bústia, vale? I aquest acompanyament que us comentava doncs, ara fa dos segons. Pel que fa al mapa de recursos, esteu veient la presentació, oi? Vull dir, veieu com passen les pàgines? Sí, sí, perfecte, Elisabet. Molt bé, doncs a la web tenim un petit mapa de, bueno, un mapa de recurs. Jo crec que és molt interessant perquè de vegades les comunitats doncs, us poden fer consultes de, escolta, doncs això m'interessaria, podem fer-ho? Doncs la primera qüestió potser que hem de tenir clara és si tenim recurs o no tenim recurs. He de dir que la majoria de cobertes de la nostra ciutat tenen recurs. Vale? Vull dir, Barcelona és una ciutat amb molt de sol i la majoria doncs, tenen la possibilitat de ficar amb més o menys quantitat doncs, plaques, però de vegades ens hi trobem alguns terrats doncs, que no poden doncs, perquè, per exemple, està entre dues mitjaneres o entre dos edificis de més alçada. Bueno, això ho podem contemplar, això ho podem valorar amb aquest mapa que us presento a continuació. És un mapa molt senzill de fer servir, que el podeu fer servir vosaltres, ciutadania, qui sigui, vull dir, qualsevol persona està a la web. I només posar la direcció, l'adreça de casa de la finca i clicant una de les opcions que veieu aquí, perquè tenim no només és de fotovoltaica, sinó que també té tèrmica i miniòlica, doncs podem arribar a saber si hi ha potencial o no. De fet, quan fem un zoom d'aquest mapa, detectarem o veurem que clicant a sobre de la coberta de la finca en qüestió se'ns obre un desplegable. Val? Un desplegable amb una sèrie d'informació que és una pinzellada, són els primers números de potencial que té aquella coberta. Evidentment, nosaltres el que sempre us diem és que és importantíssim la figura dels professionals, vull dir que és un tema que ja ha sortit. Aquestes instal·lacions són senzilles, però evidentment són senzilles quan tens un professional al costat doncs, que et dona un bon suport, un recolzament i que fa les coses fàcils. Vale? Per tant, jo crec que aquest està molt bé, aquest mapa, per tenir una primera idea, una primera pinzellada de què estaríem parlant, de quin potencial de generació podríem arribar a tenir i si és interessant o no és interessant. Però després, evidentment, aniré sempre acompanyat d'un tècnic o d'un professional. Una altra de les qüestions que tenim, que és també molt interessant, és la guia d'autoconsum. La guia d'autoconsum és una documentació, un suport, una eina, vale? Que està en format web, o sigui, està en format digital a la web. És molt fàcil de trobar, també. Ara hem canviat la web relativament poc, fa un parell de setmanes, i hem intentat que encara sigui més accessible, no? Amb menys clics pugueu arribar més ràpidament a la documentació que tenim. Llavors, de totes maneres, us informo que si poseu guia pràctica d'instal·lacions autoconsum, instal·lacions d'autoconsum Ajuntament de Barcelona, el primer enllaç és el PDF. Vull dir, perquè si pel que sigui doncs, fa una mica de mandra entrar, que la web també és molt senzilla, és energia.barcelona, que sortia abans, però no us ho he dit, doncs la trobareu de seguida. Vale? Llavors, aquesta guia és molt interessant perquè recull una sèrie de preguntes típiques que ens han arribat fins ara de diferents ciutadans en relació a aquestes instal·lacions. No? Llavors, expliquem d'una manera planera, ho intentem, si més no, amb aquest tipus de consultes. Per exemple, una molt típica que ens arriba és que què hem de fer, no? El primer de tot, doncs, què he de fer si vull ficar una instal·lació d'aquest tipus? Nosaltres pensem que el primer és saber si tens potencial o no. Llavors, bueno, això ho expliquem. Expliquem el mapa de recursos que poden anar a mirar. Després també ens pregunten si cal algun tipus d'acord a la comunitat. Llavors, ens expliquem que sí, independentment de que sigui
una instal·lació individual amb coberta o una instal·lació col·lectiva, cal un acord de la comunitat, expliquem doncs, quina és la normativa específica necessària doncs, per validar, doncs, per arribar a aquests acords. No? Vull dir, tot això vosaltres ho sabeu molt millor que jo, vale? Però està explicat en el llibre 5è del Codi Civil, relatiu als drets reals, article 523.25, vale? I al final es consideren instal·lacions no, d'estructures comuns o equips amb finalitat de millora amb l'eficiència energètica dels immobles. Això, efectes pràctics, el que ens demana, el que ens requereix, en definitiva, és una aprovació per majoria simple de la comunitat. Però, evidentment, aquest acord ha d'existir. Hi ha més coses. També ens pregunten preguntes de com puc fer aquesta connexió, com gestiono aquesta energia, no? De vegades expliquem doncs, que hi ha diferents maneres de connectar aquesta instal·lació, doncs, que la pots connectar pels usos comuns a l'escala, o bé que cada veí, no? Que nosaltres pensem que és la millor amb la normativa vigent i amb totes les facilitats que hi ha per fer aquest tipus de connexió i aquest tipus de legalització, no? Que comentaven també amb els casos d'èxit, és l'autoconsum compartit, no? En què cada veí doncs, es pot beneficiar d'una part d'aquesta energia. I això, al final, ho fas mitjançant uns acords de repartiment de l'energia i a cada veí se li assigna doncs, una determinada proporció. Vale? Aquesta proporció el que em permet és cobrir, generalment, doncs, la demanda base dels diferents habitatges. Evidentment, les cobertes són limitades, és una realitat que tenim, però nosaltres pensem que és important sempre anar a cobrir doncs, tanta potència com sigui factible, no? I fer aquest repartiment. I que al final, en comunitats grans, la majoria de vegades, aquest repartiment, el que significa efectes pràctics, és que cobrim doncs, aquella demanda base de l'habitatge. Però no passa res, perquè si tinguéssim la sort d'anar una mica més enllà, podem compensar l'energia, que això també ha sortit abans, no? De que si pel fet que sigui puc arribar a generar una miqueta més en el que consumeixo, doncs en factura elèctrica puc arribar a compensar aquests excedents, de manera que més enllà de l'estalvi que ja percebo pel fet de que passaria a gastar o a consumir menys quilowatts d'hora de la xarxa exterior, podré percebre dintre de la factura un ingrés per a aquesta compensació d'energia. Vale? Vull dir que, bueno, que és molt interessant. També expliquem coses del tipus del manteniment. Per exemple, una de les preguntes que ens fan freqüents és si cal mantenir aquest tipus d'instal·lacions, no? Què suposa? Doncs expliquem que aquestes instal·lacions estan monitoritzades, que és molt fàcil saber com es comporten i que el manteniment, doncs, evidentment, com qualsevol instal·lació, doncs, sempre s'ha de mantenir, però que no té res a veure, per exemple, amb una solar tèrmica, vale? A nivell de... O sigui, és un tipus d'instal·lació que molt poques vegades ens dona problemes i que quan dona problemes és molt fàcil detectar-ho, vale? Perquè està monitoritzada i hi ha alarmes i una sèrie de qüestions doncs, que et permeten detectar molt ràpid i resoldre la incidència també és molt ràpida. Vale? Llavors, més enllà d'això, tenim altres recursos. A la web, jo us convido a que pugueu fer una ullada i una sèrie d'explicacions que jo crec que són molt interessants i que ens ajudaran a tots molt. Més enllà d'això, què tenim? O què fem, millor dit? No? Fem les jornades aquestes com aquesta d'aquí. Vull dir, no cal allargar-me gaire. Vull dir, fem jornades molt enfocades a ciutadania i fem també jornades doncs, com aquesta, doncs, enfocades doncs, a uns perfils més concrets, professionals de determinat tipus, etc. Els incentius i les bonificacions. Vale? Això ha sortit ja fins ara. Bueno, el sector fotovoltaic ha canviat força, és veritat. Ha canviat força amb una sèrie d'anys. Vale? Han passat molts anys, també, des que vam començar a fer instal·lacions d'aquest tipus. I especialment els primers anys, jo crec que ha resultat més complicat pel fet de que els panells eren més cars. Vale? Això és una realitat de que a mesura que anem fent més instal·lacions, amb les instal·lacions es van abaratint i això és una cosa bona per tothom. Vale? Es van abaratint sense canviar doncs, la qualitat de les instal·lacions. Fins i tot m'atreveria a dir que cada vegada són de millor qualitat. I això ha fet que jo crec, com bueno, pensem, que les primeres instal·lacions val la pena doncs, que existeixin doncs, aquest tipus d'incentius i de bonificacions. I per aquest motiu, per ajudar a vèncer les possibles barreres que ens hi trobem, pensem que Barcelona doncs, ha de fer una aposta important amb el tema de bonificacions i per això bonifiquem el 50% de l'IBI durant els tres primers anys de la instal·lació.
vale, per instal·lacions fotovoltaiques i solar tèrmiques voluntàries. Vale, ho tenim especialment en el residencial, ara també ho tenim en el sector terciari. I aquí, bueno, no ho veureu perquè a moda presentació es veu molt poc, però tot això està a l'ordenança fiscal que s'aprova anualment per l'Ajuntament de Barcelona i generalment hi ha molts pocs canvis. És una ordenança que és molt estable. Per tant, a diferència d'altres qüestions que també us explico ara, pensem que les bonificacions és ideal per a comunitats de veïns, vale? Perquè és un tipus de bonificació, és un tipus d'ajut que és molt estable amb el temps. Per què us comento això? Perquè a banda de les bonificacions, de tant en tant, l'Ajuntament de Barcelona també treu ajuts. Vale? Però les bonificacions, com us comentava, és una cosa molt constant. Els ajuts has d'estar molt pendent de quan s'obren, de quan es tanquen, són bosses limitades, no? I és un pèl més difícil, possiblement, poder-se acollir. Vale? Per tant, us animem a poder fer aquest tipus. Llavors, algunes qüestions a tenir en compte. Evidentment, és que no es pot, bueno, tal com està ara feta l'ordenança, no podem bonificar-nos més que el cost de la instal·lació, però ens podem bonificar el cost de la instal·lació. Això vol dir que moltes vegades el cost de la instal·lació es recupera en el termini, econòmicament, parlant, en el termini dels 3 anys o menys, que ens podem descomptar aquest 50% de l'IBI. I a banda, evidentment, de totes aquelles qüestions medioambientals que suposa i de l'estalvi. És a dir, estem fent instal·lacions que s'amortitzen en 2 anys o 3 anys i que durant tota la seva vida útil tindrem un estalvi en factura. Això és importantíssim. Vale? Això és un valor afegit, no? de l'habitatge. Em sembla que ha estat el Francisco, no? que ha comentat abans que en el moment que s'havia venut algun pis dintre de la comunitat, doncs que això havia estat un valor afegit, no? I que era una cosa bona i fàcil, no? que facilitava la venda de l'immoble. Doncs nosaltres estem convençuts d'aquest tema. És a dir, una vegada superada l'amortització, estem tenint energia gratuïta durant la vida útil d'aquestes instal·lacions. I la vida útil són molts anys. Per què? Perquè els panells, per exemple, tenen garantit els 20-25 anys de garantia de producció, però això no vol dir que a partir dels 20-25 anys es pari l'instal·lació, ni molt menys. Vull dir, l'instal·lació estarà funcionant, segurament amb una producció lleugerament inferior quan es va instal·lar en l'any 0 o en l'any 1, però estarà funcionant. Per tant, pensem que és una cosa boníssima, no? I molt fàcil i que té molts avantatges de cara al propi edifici i al propi habitatge. Finalment, per no allargar-me massa, perquè si no és que no tenim temps, de fet ja estem fora d'hora, us volia explicar doncs, aquest equip que hem creat dintre de l'agència, vale? Un equip d'assessor d'autoconsum i una bústia de consulta on ens podeu fer arribar doncs, qualsevol qüestió que tingueu i que mirarem de fer doncs, un acompanyament. Al final, no sé, bueno, jo mateix amb la resta de companys que tenim, no, a l'equip, vale, que som uns quants, mirarem de donar-vos doncs, resposta de manera o per correu electrònic o presencial o virtual. Vale? Ara segurament més virtual que presencial amb el tema d'aquest del Covid. I que mirarem d'acompanyar-vos en totes les qüestions que puguin aparèixer, tant el procés de definició del projecte, com amb la fase d'implantació, com un seguiment, etcètera. Vale? Que estem oberts a fer aquest acompanyament i a donar resposta a les vostres necessitats. I per no allargar-me més, doncs donar-me les gràcies a tothom per haver-nos convidat, que pensem que és importantíssim aquest tipus de jornades i poder difondre doncs, aquest tipus d'instal·lació, casos d'èxit, i anar resolent els dubtes que vagin apareixent. I bueno, ara tenim un petit torn de paraula, no, obert, a veure si ens dona temps. I en qualsevol cas, doncs, aquí teniu la nostra web i l'adreça d'autoconsum per contactar amb nosaltres, autoconsum@bcn.cat. Moltes gràcies a tots. Molt bé, Elisabet. Pues, moltíssimes gràcies a tu, Elisabet. I ara passaríem al torn de preguntes. Ens han fet un recull de les que hem considerat més interessants. Tenim totes les ponents que han intervingut i a mesura cadascú pues, vagi contestant les que considera que pot anar per la seva intervenció. La primera pregunta, que jo també me l'he notada, fa referència a un comentari que ha fet la Imma, que diu qualsevol veí que demani posar una placa fotovoltaica en un element comú com la coberta, se l'ha d'autoritzar? No cal un acord comunitari?
Si voleu, no sé si Elisabet o Imma, qualsevol de les dues. Si voleu, puc contestar jo. Bueno, de fet, he fet algun esment. Vale? A la guia d'autoconsum ho expliquem, això. Independentment de que, perquè és una de les consultes típiques que ens ha arribat, com que ens ha arribat molt fins ara, independentment es tracti d'una única placa per un veí a coberta o per una instal·lació comunitària, sempre es requereix una conformitat de la comunitat, vale? Conforme a donar permís per fer aquest tipus d'instal·lacions. Sí, sí, evidentment. Vale? Abans hi ha un article, vull dir, hi ha un article on s'especifica que el que cal és una majoria simple per tirar endavant aquest tipus d'instal·lacions, fent referència a que es tracta d'una instal·lació de temes d'eficiència energètica. Vale? Llavors, vale? Això ho sabeu millor vosaltres que jo, vull dir, és... No, perquè jo les normatives de la comunitat no me les conec gaire, però sé que està, o sigui, sé que es considera, quan vam fer la consulta, en el moment que vam fer la guia, vam estar consultant totes les qüestions que ens arribaven, i al final es consideren com instal·lacions d'estructures comuns o equips amb finalitat de millora de l'eficiència energètica dels immobles. I sé que està dintre del llibre 5è del Codi Civil, això ho sabeu molt millor vosaltres. Sí, sí. Molt bé. Passo a la següent pregunta. Francisco, has comentat que el cost de la inversió de la instal·lació que tu vas promoure van ser 40.000 euros, però també has comentat que l'estalvi anual eren 1.500. Llavors, si fas la regla de 3, el període de retorn són 27 anys. No hem comptat bé. Aviam, el tema és que si no tens en compte el tema de les ajudes que tens de l'administració, el tema de voler recuperar el cost sencer de la instal·lació només per a l'estalvi econòmic que tu fas anualment és força difícil. Ara bé, el que està dient l'Elisabet, el que estan dient tot, és que si comptes amb aquesta bonificació que tens en ferm de l'Ajuntament del 50% de l'IBI, jo també asseguro que no en 27, en 3 anys tens financiat, tens amortitzat la instal·lació que has fet. Així de clar. I el que te guanyes del tema dels 1.500 euros arriba, euros abajo, del tema del que és de l'estalvi econòmic amb energia energètica, amb energia anual, és un mes a més, és un afegit, no és una qüestió o una altra que veure d'aquesta manera. Perfecte, Francisco. Una altra pregunta, que també l'han dirigit a tu. Van posar acumuladors o solament plaques amb la instal·lació aquesta? No, només acumuladors. Van anar a fer-lo senzill i van posar només acumuladors, es van deixar de bateries i coses d'aquest tipus, i aleshores el que tenim, i ja també contestant a la segona pregunta que veig per aquí, del tema del que és els quilowatts i el que és el tema de poder mesurar què és el que ens estem estalviant de quilowatts. Aviam, nosaltres no vam fer posar bateries, tenim acumulador, i el que tenim és que quan tenim sol, doncs produïm energia. I en aquest cas, era bé quan tenim la tarifa aquesta famosa de 3.0, no? Punta Llano Valle, quan tenim el tema de les 8 hores solars, doncs gairebé, deixem, i és a l'estiu, doncs tenim gairebé al 100% tot el que és la facturació o el consum que necessitem per al tema de comunitat, és a dir, els sensors, l'enllumenat, grup de pressió, etcètera, etcètera, ho tenim cobert completament. I quan no tenim sol, doncs no tenim acumulació, no tenim bateries, no tenim sistema d'acumular ara mateix energia. Vam decidir fer-lo d'aquesta manera i no fer-lo més complicat. Digues, Josep. No, acaba, pensava que havies acabat, disculpa. No, més que res, però deia una altra pregunta que em deia, escolta, i quan és el tema de l'escala amb quilowatts? Perquè parlem ja de números i he mirat el tema de la factura, com que hi ha un històric a les factures de lo que has pogut gastar. Jo mirava que a l'agost del 19, quan no teníem les plaques, teníem 1.377 quilowatts al mes de despesa i a l'agost de 2020 hem tingut 467. O al juliol de 2019, 1.200, i ara, al juliol de 2020, 525 quilowatts. Pagats a la comercialitzadora per al tema del que ha sigut estalvi. Això del terme de potència 1, 2 i 3 era brutal, perquè a l'hora que és de sol, si estaves tenint una despesa que em sembla que era de 200 i pico euros, perdó, de 200 i pico quilowatts,
arribaves a 1, a 2, a 0. O sigui, no tenies, o no, no gastaves res en aquest tema. És una situació molt, molt, molt cridanera. Però, clar, nosaltres el que mirem final és el tema de la factura final, no? El que ens trobem al final i el que tenim que pagar. Això és el que nosaltres també estem esperant ara per acabar i fer el que és el tema d'optimitzacions i fer un recull de tot un any sencer per veure com podem mesurar i mirar d'estalviar a més de tot això. D'acord? Francisco, abans de passar a la següent pregunta, tindrem que anar pensant en acabar l'acte perquè ens hem passat del temps, però us voldria comentar que per part del Col·legi d'Administradors de Finques, la IMMA ens prepararà una circular amb una mica un breu resum del que hem estat tractant avui i de les dubtes que vagin sorgint, doncs intentarem també contestar-les. La següent pregunta. Rafael, ¿qué ocurre cuando hay diversas comercializadoras dentro del mismo edificio? ¿Cómo se hace este reparto? Genial, José, muchas gracias. Pero si no te importa, antes de contestar a eso, quisiera aclarar que, bueno, yo creo que los números de la instalación de la que habla Francisco, yo creo que están algo desactualizados. Ahora mismo, las instalaciones colectivas, bueno, y de hecho esa no es colectiva, ¿no? Pero una instalación colectiva tiene un plazo de amortización natural, sin tener en cuenta las bonificaciones del IBI, de entre 5 y 7 años. Tener en cuenta que prácticamente no hay vertido a red, prácticamente la totalidad de la energía se aprovecha y, lógicamente, se optimizan mucho los costes al hacer una instalación colectiva, ¿no? Dicho esto, el tema de si hay distintas comercializadoras, pues hay que actualizar los contratos con todas ellas. Y, de hecho, lo hemos tenido que hacer alguna vez. Sí que es cierto que cuando hacemos una instalación de este tipo, como digo, lo que intentamos o proponemos a la comunidad es un cambio global, es decir, aglutinar poder de compra, y lo que hacemos es que proponemos un cambio de toda la comunidad, incluidos vecinos y locales, a una misma comercializadora. Eso lo hemos propuesto varias veces y ha funcionado, y es cierto que agiliza el procedimiento y, lógicamente, los vecinos acaban pagando la energía más barata, ¿no? Ahora bien, que quede claro que nosotros ahí, digamos que no tenemos interés ninguno, es decir, nosotros no estamos comisionados por la comercializadora, ni mucho menos. Es decir, si uno de los vecinos o el mismo administrador tiene una comercializadora más competitiva, pues lo que haríamos es proponer la migración de toda la comunidad a esa comercializadora. Y lo hemos hecho varias veces y ha funcionado muy bien. En otras, como digo, hemos tenido que actualizar los contratos pues con 5 o 6 comercializadoras al mismo tiempo. Muy bien, muchas gracias, Francisco. Perdón, Rafael. La siguiente pregunta, que también es interesante. Las bonificaciones que tienen, envers a l'IBI y tal, el tractament fiscal de subvenciones en referencia a l'IRPF, ¿com está? Molt bé, doncs aquesta la puc respondre jo, no? Potser. Perfecte. Doncs és diferent el tractament. O sigui, una cosa és una bonificació i una altra cosa és un ajut. Efectivament, un ajut sí que ens afecta a nivell d'ingrés. Per tant, se li aplica una retenció determinada que ho haurem d'aplicar doncs, a la declaració de la renta de l'any següent, ¿vale? O de l'any. Vull dir, si tenim un ajut al 2020, doncs per a la declaració de la renta del 2020, que s'efectua el 2021, és quan haurem de declarar-ho i està afectat de l'IRPF corresponent. En el cas de les bonificacions no és diferent, perquè el que fas és bonificar, és a dir, en lloc de pagar el 100% de l'IBI, el que faràs és pagar el 50% de l'IBI durant els 3 següents anys. Per tant, està exempt de l'aplicació d'IRPF, com altres ajuts que coneixeu segurament, dels ascensors o de qualsevol altra actuació d'eficiència energètica o de rehabilitació. Està silenciat, Josep? Bé, doncs, moltíssimes gràcies a tots per la vostra participació. Bueno, espero que tots els companys que ens han acompanyat, algun d'ells deien, estic sol jo, perquè sortia solament un participant, però en realitat hem estat al voltant entre 45 i 50, els que hem participat en aquesta trobada. Res més per la meva part. Moltes gràcies un altre cop per la vostra intervenció i quedem amb la Imma per fer aquesta circular aclaratòria del resum de tot el que hem tractat avui. Moltes gràcies a tots. Bon dia.
Fins la propera. Gràcies. Gràcies, adéu. Adéu, gràcies. Gràcies a tothom. Gràcies. Moltes gràcies.